Fa un temps no molt llunyà, la nostra passió ens va portar fins aquí. Durant 9 anys, reguers de colors han vingut a suar la nostra terra infinita. Més de 3.000 persones han practicat el millor esport del món, en el millor indret del món. I va arribar el 2020. Complien 10 anys. I van punxar. Saps què diem els ciclistes? Que s'hi abaixes el cap. Que només sigui per veure la següent pedalada. Han estat 2 anys i 2 mesos sense rodar junts al nostre paradís natural. 819 dies des de que vam pedalar a ritme de la tramuntana. 70.761.600 segons des de que vam enamorar-nos del Cap de Creus i vam quedar-nos tocats per la tramuntana. Aquest any reprenem la nostra història. Torna la Bike Marató del Cap de Creus. Perquè de vegades l'únic que necessites és sortir en bicicleta.